Tres Miquel Àngel Flaqué, un bon cavaller, bones tardes. Ja hem vist 10 vegades aquesta fira medieval i tu com a bon habitant d'aquí, què has vist, què has apreciat? Un procés a millor o...? Jo el que veig és que cada any hi ha més involucració de la gent. Jo crec que aquesta festa toca l'orgull gavellí i veig que la gent d'aquí cada vegada se sent més identificada en la festa i participa més i pren consciència de que durant aquests 3 dies som el centre de Mallorca i que val la pena fer un esforç per oferir el millor del nostre poble. I jo crec que any a any això és així, i a més crec que la gent jove que puja ho viu intensament. Jo veig amb els meus fills que aquests 3 dies les viven d'una altra manera, les viven intensament. Això és molt guapo, que la gent jove que pugui agafi aquest orgull i agafi aquesta força que per mantenir la festa, i la festa se mantenen si les persones i si el poble fa poble. El poble i les persones cada vegada més jo crec que són, que augmenten el número. Sí. I les polítiques també, perquè jo crec que en guany tenim més polítics que mai, no? Bueno, avui he dit que hi ha molta gent, sí, segur que se nota que és un any de canvi de batllia, de batla, i normalment en aquest cas els partits pues, tenim les nostres estratègies i tothom se mou més. Però bueno, ja està bé que venguin, no? Sí, sí. Ja està bé, jo m'amunt d'orgull que la gent vengui, que venguin i que per un dia pues, sàpiguen on està Cap de Pere, perquè és que per venir Cap de Pere ha de venir posta. Sí. I moltes vegades se fa dificultós. Jo sempre dic que no és mateix els quilòmetres de Cap de Pere a Palma que de Palma a Cap de Pere. Sí, sí, sí. Per això ho dic és com gavellí. Sí, ho dic com gavellí. La majoria dels palmesans... I... No. De Cap de Pere a Palma hi ha 80 quilòmetres, però de Palma a Cap de Pere crec que n'hi ha un quant més. I tu creus que enguany la crisi econòmica tindrà alguna repercussió? Ens ha dit el batlle que per compensar aquesta manca de doblers de l'Ajuntament, pues que les institucions del Consell i del Govern s'han volcat. Sí, a veure, perquè bueno, jo el que sé és que hi ha diverses direccions generals que han posat tot bé. Jo, per exemple, he fet la gestió en passiva atur, que dona 25.000 euros, i la veritat és que crec que enguany se notarà més l'ajuda. Aquesta festa quasi va a coincidir amb la de la Llampuga. És un poquet més antiga, sí, no? Sí. Però un poquet més. Sí. I què passa enguany quan la Llampuga se farà, no? Sí, se farà. El que passa que el Consell, durant les dues legislatures anteriors, va posar una partida nominativa de molt de dobbers. Al final eren de 30.000 euros. I aquestes partides nominatives s'han llevat. Llavors, la mostra de la Llampuga ja no té una partida en el pressupost nominativa per aquest event, sinó que s'ha de variar amb altres events a un concurs, a una convocatòria de subvenció conjunta que sempre li tocarà molt menys. I, clar, jo això no m'agrada. Però se podrà compensar amb l'esforç del poble? I de... Bueno, no sé, jo crec que la Llampuga està més en perill que... sí que està en perill. Jo sí. Crec que sí, que si no fem un esforç podríem tenir un disgust qualque any. Què hem de fer? Bueno, què hem de fer? Pues exigir que ens ajudin de fora. La mostra de la Llampuga és simplement un problema econòmic. Sempre hi haurà hotels, restaurants i els pescadors que poeran i que donaran el seu recolzament, però fa falta per muntar tot allò un pressupost molt elevat, i això l'Ajuntament de Cap de Pere no ho pot suportar tot sol i necessitàvem l'ajuda de bueno, dels mateixos que ajudaven antes, que era la Conselleria de Cultura i Pesca i el Consell de Mallorca. Pues hem d'insistir de nou, no? Sí, bueno, continuem lluitant. Jo en el Consell de Mallorca continuaré lluitant com a cavaller. Pues moltes gràcies. Gràcies, disfruteu la festa. Gràcies.